Bon vespre, senyores i senyors espectadors de televisió, en el programa Sal i Llum. Vos donem la benvinguda en aquest programa una setmana més i vos agraïm anticipadament la vostra atenció. Avui volem parlar d'un moviment cristià dins la Iglésia de Mallorca, que va néixer aquí i que ha arribat a tenir un àmbit internacional. Per això parlam amb un manacorí, conegut per tots com a un pèrit agrícola. És l'amic Jaume Galmés Tous. Parlam amb ell sobre aquest moviment de curset de cristiandat i anirem oferint també alguns reportatges i moments de tot el que s'ha publicat sobre aquest moviment que enguany ha complit o ha acabat de complir els 60 anys. Jaume, bon vespre pels espectadors. Molt bon vespre. Bon vespre a tothom. Jaume, tu admets que ets un històric del curset de cristiandat? Bueno, en aquest sentit purament històric, sí, perquè fa com a 52 o 3 anys que vaig anar en el primer cursillo i des de llavors jo he intentat seguir, no sé si he aconseguit molta cosa, però... Quin va ser l'origen del curset de cristiandat? Bueno, l'origen del curset de cristiandat és una cosa molt complicada, dependeix de molts factors, però si el situam a l'any 44 més o menys, havien sortit d'una guerra, havien sortit d'una altra guerra, ens ficàvem dins d'una altra guerra, en fi, hi havia una desorientació impressionant, o sigui, la gent no sabia massa, sortien del cristianisme molt tradicional i tot allò, molt estava enquistat, la catòlica, tot allò, i varen sortir una sèrie d'idees d'un sistema totalment evangèlic per donar a conèixer una realitat, la mateixa de sempre, que és com la gent se podria trobar en Déu. Això és fonamental, dit així, molt ràpid, però ja en parlarem. Sí. Un dels fundadors, si no estic mal d'entès, o se pot considerar que és el principal fundador dels cursets, n'Eduard Bonnin. Què coneixes tu de n'Eduard Bonnin en quant al començament dels cursets? Bueno, jo de n'Eduard Bonnin tinc molt de coneixement perquè fa, per ventura, quasi 50 anys que tinc relació amb ell d'una manera o de l'altra. Jo puc dir que de tota manera vull avisar a la gent que tot el que jo diré és purament imputable a la meva persona. O sigui, jo en aquest moment no representa ningú, som en Jaume de Rotano, en Jaume Galmés, el que vosaltres vulgueu, i tot el que diré són jo que ho dic. O sigui, no impunt ni l'Iglésia, ni un pastor ni l'altre, no digueu que jo he dit no. Jo, cert, en nom de jo tot sol, i si hi ha agraïments o culpes, no passeu pena, que va per això. Bueno, jo, d'una manera així ràpida, perquè no podem durar molt de temps aquí, la meva opinió personal és que el fundador del cursillo és absolutament n'Eduard Bonnin, a pesar de tot el més. Dic que n'Eduard Bonnin, i ho diré una miqueta respectuós, va fundar els cursillos a pesar de tot la gent que l'envoltava. No vull davallar més en fons, perquè crec que ja basta, però ell va tirar endavant sempre, a pesar de tot, de les complicacions, de la falta de comprensió, de les gelosies, de tot això, ell va tirar sempre endavant i gràcies a el seu tesor, la seva insistència, la seva honestitat, el seu esperit de sacrifici, la seva fe en Déu, que això per mi és de pura fe, un senyor que creu en Déu de bon de veres, pot fer moltes coses, i jo crec que el que ha fet Eduardo i el que s'ha aconseguit ha estat simplement perquè ha tingut fe en Déu, o sigui, fe en Jesucrist. Hi havia moments concrets a dins la vida d'en Eduard, segons me contaves abans de començar la gravació, de que ell fent el servici militar hi havia unes circumstàncies especials que en certa manera van ser com un punt de partida, no? Sí, hi ha una sèrie de coses que si mateix s'han dit, però tampoc són massa conegudes, o sigui, n'Eduard va néixer l'any 17, per tant, ell, quan se va trobar en la guerra espanyola ditxosa aquesta,
pues ell va fer el servici militar i va durar 7 o 8 anys en el servici. Molta de gent de la seva edat s'hi trobava. I ell, com que té unes dificultats en els peus, estava a intendència. Per tant, no feia el que podia fer l'altra gent. I estava sempre a coses de cuina i relacionava. I tenia relació molt amb els soldats. I sentia, quan el dilluns de matí els soldats se contaven un als altres què era el que havia passat el diumenge. I el que feien en aquell temps, si havien anat de puta, si havien fet, en fi, el que haguessin fet, el que la gent feia en aquell temps. I ell se va donar compte de l'on fora que estava la gent de Déu. A pesar d'estar de dins, el coneixement que tenia el pueblo llano de Déu era mínim. I naturalment, ell va pensar, se tractaria d'inventar un sistema a la qual poguéssim parlar a la gent de Déu i donar-li una sèrie de coses que la gent no sap, que Déu l'estima, que tot és possible ser feliç, en fi, i tota una sèrie de coses. I ell, degut a aquests principis, va començar a donar cort a la cosa i pues, l'esdeveniment després de la història va cristal·litzar en la realització d'aquests cursillos. En realitat, si haguessis de fer una definició de lo que són els cursets i quin és l'objectiu dels cursets de cristiandat, què diries? Bueno, hi ha una definició científica llarga, però jo la pots resumir? Jo la faré curta. Sí. El curset és una cosa que ha estat, no sé, anava a dir inventada, però no, ha estat pensada perquè la gent sigui capaç de viure lo fonamental cristià. Què vol dir això, tot això? Per ell molt fàcil, però què vol dir tot això? Tot el missatge evangèlic, que és l'evangèlic que Jesús de Nazaret ens va donar, però és complicat, que és una cosa llarga, però no, és senzillíssim, és molt senzill. Per tant, el curset està pensat perquè tot lo fonamental cristià, és a dir, tot el que és l'evangeli de Jesucrist sigui fàcilment entès per tothom. Quan Cristo parlava, que estava aquí en aquest món, aquell 30 anys que va estar amb nosaltres, ho feia fàcil i la gent li fugia i no passava res. I ell ho donava senzill. El que són nosaltres ho han complicat. L'Iglesi han hagut de mestir 20 sigles per complicar-ho de cada vegada més. I el que a nosaltres ens agradaria, el que està passat al cursillo, és perquè d'una manera fàcil la gent se pugui trobar en Déu directament. I això té 3 temps, que són molt fàcils de dir. El que primer de tot que se necessita és que les persones, els homes vull dir homes i dones, perquè ara hem de dir els homes i les dones, no, homes i dones, tots junts, mos puguem trobar el primer de tot en nosaltres mateixos. La gent s'ha de pensar, i jo qui som? A on vist, per què vist? M'he de trobar. La gent avui tot això no li interessa trobar-se. El segon temps seria que llavors aquesta gent, quan nosaltres ens hagin trobat en nosaltres mateixos, mos poguéssim trobar en Déu, que això és la segona etapa. I una vegada que ens hagin trobat en Déu, ens hagin de trobar en els nostres germans, és a dir, en tothom, en la nostra família, en els amics i tot. Però jo voldria fer una menció molt especial, perquè la manera de transmetre el missatge de Déu se fa sempre a través de l'amistat. Això és un problema de component totalment psicològic, que això ja està pensat per Déu, perquè nosaltres ens pensam avui que la psicologia, la psiquiatria, tot això és una cosa molt estupenda, però tot això té l'origen d'origen diví, o sigui, és Déu que va muntar tot això. I si nosaltres posem en pràctica lo de l'Evangeli, la felicitat en aquest món pot tornar d'una manera gratuïta, a més. Si t'apareix, Jaume, farem un interval per veure el que diu del curset de cristiandat Eduard Bonnin. Dame tu mano, no es verdad que se ha hecho tarde, se acabó el ser cobarde, ahora toca ser feliz. Cosas que hacen que la vida valga la pena. Cosas que hacen que la vida valga la pena.
D'aquesta manera, neix el primer curset de cristiandat de la història en un xalet de Cala Figuera, a Santanyí, el 20 d'agost de 1944. Els dirigents nacionals i diocesans de l'Acció Catòlica hi donaren suport tenint coneixement dels canvis. No dubtaren en admetre'ls. La rebaixa d'aquest 20 d'agost, 14 joves d'entre 14 i 23 anys es donaren cita a les instal·lacions d'Acció Catòlica. Amb els dirigents Jaume Riutort i Josep Ferragut presents, Eduard Bonin va intervenir breument per convidar els participants a viure i conviure amb alegria i esperit d'amistat durant els següents 3 dies. Al vespre arribaren al xalet Mari Pins de Cala Figuera. Començava així una pàgina fonamental de la història de l'Església mallorquina, el curset de cristiandat. Tot està tret, no mos hem inventat res, mos hem inventat l'estructura i mos hem inventat que fossin 3 dies perquè hi pogués anar màxim de gent, perquè una cosa a la setmana hi poden anar gent que té aquest com a professió, però una ha de deixar el seu empleo, i no, això no pot ser, perquè hem fet tot el possible perquè això fos vera, i naturalment, quan jo crec que tots els moviments estan disposats a viure, o viven, quan hi ha gent disposta a desviure-se perquè visquin. Hi ha hagut molt de capellans que han sabut que això era eficaç i han vengut. Jo aquí he tingut a vegades 2 bisbes, i no per presumir, però hi ha capellans i gent de fora que ha vengut a interrogar-me com és. Bé, s'han anat, però han escrit que això ha anat beníssim. Bé, si ho posen els mèrits sempre va bé. Jo crec que els joves són molt millors ara que antes, 100 vegades, perquè graten un poc i tothom vol el mateix. Tothom fuig de la seva por i se'n va cap a les seves aspiracions. I és com que s'ha un conill, surt d'aquesta mata i va a aquesta altra, i allà se troba. Nosaltres tampoc no llevam, però posant l'Evangeli i veiem que és una altra cosa. Això de tenir fe, no? La gent ni té ni idea del que se fa, ni idea, però. I clar, un diu, jo només que és el que veig. Bé, hi ha un descobriment. A donar un sentit a tot el que veiem, un sentit de fe, veure el món des de la fe. I això és una cosa molt distinta. Molta ciència du a la creença, però poca du a no creure. I això és el mateix, la poca fe du a creure desbarats i creure en dois o creure en massa coses que no hi ha per què creure, perquè tothom està encantat entre això de la Santa Síndone o la cosa. Bé, si és vera o no és vera, la fe no se pot penjar una cosa d'aquestes, m'apareix molt bé, i qualcú hi creu, ja està bé. I tot això de Fàtima i tot això, un respecte, però la religió no és això, és una altra cosa. Això que la Mare Déu plori, ja ho contarem a la predina. Jo que la Mare Déu se vol de riure quan veu totes les bajanades que feim en el món i plora. Això no és d'home de fe. Si fos d'home de fe no tenia més remei que creure-ho, però jo no ho crec. De cap manera que plori, figura. En el final del corredor pude encontrar mis viejas amigas de siempre, mis compañeros. Què t'ha parescut la intervenció d'en Eduard? Hombre, jo... Tu que coneixes aquesta home... Jo he de dir una cosa, el meu criteri serà totalment parcial, perquè jo ho conec molt, l'estim, he viscut molt amb ell, i li reconec tots els seus defectes, però li reconec també les seves virtuts. O sigui, jo crec que ha estat una persona totalment difícil, perquè ell va en sèrio, i una persona que va en sèrio no es vol de fer seguir-la. Té problemes, sempre, sí, no? Té problemes, sempre ha tingut problemes, perquè ha dit les coses pel seu nom, i això la societat de vegades no accepta, però gràcies a la seva empenta, han tirat aquí endavant, jo crec. Tu què creus quins han estat els resultats dels cursets? Perquè hi ha persones que realment ha canviat la seva vida. Bueno, és així? Bueno, si la gent s'ha deixat dur, total dura 3 dies en la vida d'una persona, total dura 3 dies. Si la gent s'ha deixat dur per aquestes 3 coses, ha aconseguit trobar-se amb ell mateix, trobar-se amb Déu i trobar-se els germans, té bitllet per tota la vida.
Això és una cosa de por vida. No és que duri 3 dies, ni és un noticiari, ni és una ideologia, ni és un sistema, ni és un sistema adequat, no. La gent té autonomia total i absoluta. Mira, el Senyor Jesús va dotar a la humanitat, a les persones que va redimir, amb autonomia total per a ser felices tota la vida. Tots els que han entès el cursillo han aconseguit, i dic perquè jo només tenc 76 anys, i jo, gràcies a Déu, he mantingut aquest sistema, i jo, vos ho dic en sèrio, jo som feliç. Tinc tots els problemes que té tothom, però tenim maneres de resoldre-los, i si hi ha més maneres de resoldre el problema que el propi problema està resolt. Si t'apareix, Jaume, veurem també alguns testimonis de persones que han passat per curset de cristiandat i que ens expliquen un poc la seva experiència. Para mí los cursillos ha sido una cosa, pues un cambio total de mi vida. Más que nada darle valor a la vida, a las pequeñas cosas que te pasan diariamente, darte cuenta de lo que vas viviendo. M'ha donat a entendre una altra manera de tornar a conèixer a Déu i de creure en ell. I sobretot d'afrontar d'una altra forma en l'ajuda d'una persona que tens sempre de vora en vestir coses amb molta dificultat. Contacte amb Crist a través que s'explica totes les vivències de la gent que va explicant allà, el tema de la gràcia de Déu, com la gràcia va habitant dins cada persona, que Déu és present, descobrir que Déu és, i clar, és com despertar el que ja és, i anar polint i despertar el que és. I com que això és, només es dona-li l'oportunitat que la persona ho vagi descobrint, i això és el que és a dir, la feina no és que la facin nosaltres, és l'Esperit Sant que li fa i el va polint i la persona se troba amb ella mateixa i se troba amb Déu. Jo crec que això és la gran experiencia. Y pues el encuentro de tener estas amigas que sabes que puedes hablar de cualquier cosa. Yo creo que cuando puedes hablar de Dios, puedes hablar de lo que sea. Y es muy bonito pues hablar de cosas tuyas, de cosas que te ayudan pues a valorar mucho más la vida. En cursillos hay una frase muy querida y muy apreciada por todo el mundo, es que cuando uno va a un cursillo pues se da cuenta de muchas cosas que lleva dentro que igual en un momento determinado las desconoce, ¿no? Hi ha diferents xerrades, ja no sé tots els passos que podien dir, però sobretot dins el tema sobretot de la gràcia i de com es poden trobar en Crist. Hi ha una primera part que és com te pots trobar en tu mateix, com te pots trobar en Déu i com te pots trobar en els altres. Després hi ha moments de pregari, com també moment de convivència, moment de xistes, moment de compartir, i com veus que entren la gent fredament, perquè és normal que entren la gent freda i distant, i com un caliu que se van pregant foc, que cada vegada la gent està molt més apropat. Qui ens ha apropat? Crist. Encontrar a Dios en las personas. Y eso pues para mí me ha dado la necesidad de ir a misa todos los domingos, de escuchar la palabra, de aplicarla en la vida cotidiana. Me ha ayudado pues a entender un poco a los demás, a comprenderles, a estar más pendiente de la gente, más que de mí misma, ¿no? Yo puedo decir que en mi plano personal pues me ha imprimido en mi vida pues un estilo de vida al cual yo he querido seguir y del que no me arrepiento porque de alguna forma creo que hoy no sería el que soy, no por decir que soy mejor que otros, sino porque creo que sería peor de lo que soy ahora. Y bueno, a mí quien me llevó a cursillos fue mi marido, que tuvo esta experiencia que le gustó mucho y me dijo que yo también la tenía que vivir, y la he vivido yo, y la han vivido 2 de mis hijos, y también han disfrutado. Ellos son adolescentes, son jovencitos, y también le ha gustado cursillos. O sea que cursillos pues hay cabida para todo el mundo, y aquí pues todo el mundo se siente a gusto como en una gran familia. Sopla el viento de aquellos años que nos han dado tanto. Suena el eco de una canción que he dejado por cada rincón. He probado ya tragos dulces y amargos.
Jaume, en què consisteix aquests 3 dies de curset? Perquè són 3 dies intensos. Sí. Explica'm un poc l'horari d'aquests 3, molt resumidament, d'aquests 3 dies. Bueno, és difícil perquè a Cursillos tenim una norma, tenim una manera de dir-ho, i és que, i això és universal, totalment universal. Miri, jo no som capaç d'explicar el que són els 3 dies, perquè s'expliqui s'ha de viure. Hi ha coses que s'han de tocar. Jo no puc explicar, per exemple, el que és una taronja. És una cosa vermella... No, miri, això és una taronja. Per conèixer els Cursillos de cristiandat, com en moltes altres coses, però especialment aquesta, no m'atreviria mai a dir com funcionen, a quina hora s'aixequen, després quan se colguen, a quantes de conferències hi ha, quant de rotllos... Què és un rotllo? Un rotllo és una conferència. Pejoratiu. Sí, però veus, nosaltres, això se li diu rotllo pot dir una conferència, una lliçó magistral, una intervenció. No, un rotllo és una espècie de xarra que nosaltres mateixos, entre nosaltres mateixos, mos explicam i té el caràcter totalment informal. O sigui, a dins el Cursillo no hi ha res que sigui molt oficial i que mos posen... No, la gent xerra tal como la gente suele hablar a su vecino, que deia, no sé si en Cervantes que ho deia, o Lope de Vega, o que fos, m'és igual, però és que si conxerra la gent entre nosaltres. I passa moltes vegades a l'església mormallen uns rotllos, uns sermons que no els entenem, perquè no xerren en el nostre idioma. La cosa és xerrar a la gent tal com xerra la gent i tal com pensa. Tu vols dir que en el curset s'explica l'Evangeli d'una forma diferent d'això com ho explica l'Església oficial? No s'explica l'Evangeli. En el curset se diu l'Evangeli. Hi ha molta diferència d'explicar. Jo no explico Evangeli, jo visc Evangeli. I te diré d'una manera molt bona d'entendre. Mira, jo puc saber l'Evangeli d'una manera dogmàtica, d'una manera teològica, haver estudiat tots els textos dels Sant Pares, de no sé què, i tant campant, L'altra cosa és que jo hagi entès l'Evangeli de Jesucrist i el dugui a la meva vida. El que, amb un altre llenguatge més d'això, se diu somatitzar l'Evangeli a dins jo. I en el curset s'intenta que les persones somatitzem a Cristo a dins nosaltres i llavors, si el tenim somatitzat, quan jo xer a la gent de Cristo no he de fer cap esforç ni un, perquè la meva manera de xerrar ha de transmetre, i si jo no transmet és que jo no l'he somatitzat. No sé si m'explic, Pep, però això té diferència. No explicam Evangeli. L'Evangeli és vida. El vivim. És vida. El vivim. Exacte. Una de les altres tipus de reunions o d'assemblees és l'ultrella. Me vol dir què és una ultrella? Pues mira, això està molt important. Mira, el Cursillo tenen després, claro, una cosa d'excursió de 3 dies, si després d'excursió de 3 dies li digués Maciel, escolti senyor, Déu li faci un sant i no li donassem cap eina per poder continuar, pues hi hauria un fallo. I li donam 2 eines importants. Primer, una cosa que li dèiem reunió de grup, que consisteix, ho diré molt aviat perquè no tenim temps, en què 2 o 3 o 4 amics, i per raó de la seva amistat, no de càrrecs, ni de personatges, no, per raó de pura amistat, lliurement determinin un temps determinat, veure-se i parlar de les coses de Déu, de lo que realment me preocupa, perquè aquí haurien de parlar de les diferències que hi ha de la persona o el personatge. Jo, per exemple, som en Jaume de Rotani, som un home que va per mi, però en arribar que meva som un altre, i xerrant tu som un altre, i és a la persona. I després tenim una altra cosa, que això és a nivell personal, l'altra cosa és el que deim ultrella, que és una vegada per setmana hi ha unes reunions. Jo vos puc dir, per exemple, en purament informatiu, de que a Palma, dilluns, a les 9 del vespre, durant tot l'any, tant si és hivern com si és estiu, si és el mes d'agost, com si és el mes de juliol, com si és el mes de qualsevol mes de l'any, mos reunim. I mos reunim un promedi aproximadament de l'ordre de com a 200 persones cada dilluns. I llavors la gent lliurement hi va tenint la nostra experiència, que també té 3 moments, mos veiem amb nosaltres, fem la reunió de grup informal ràpida i fem una visita a la capella i resam 10 minuts. I ja tenim corda per la setmana. Te pareix, Jaume, que escoltem un poc el president dels consells que diu el president, en Jesús Valls Flores. És el nostre president. A veure què diu.
que se elige pues, como el matrimonio desde la libertad y la preferencia de uno mismo, ¿no? Con una serie de amigos, entre 2 y 6 personas, se reúnen semanalmente o nos reunimos semanalmente y cada uno de esos reuniones de grupo lo que hace es un círculo de amistad donde va compartiendo esas cosas que a lo mejor pues extraordinariamente iría compartiendo por los sentimientos que tiene, por las vivencias que uno tiene, pero que el hecho de hacer reunión de grupo permite compartir toda esta relación con Jesús, ¿no? Personal, de éxitos personales, de fracasos personales, porque entendemos que ser cristiano o el cristianismo no es hacer una cosa más, no es un departamento estanco más en nuestra vida, sino que es una forma más de estar en un despacho, es una forma más de estar en la vida, es una forma más de entender la familia, de vivirla, es una manera más de entender la sociedad, es una manera más de entender la política, es una manera más de entender la religión, es una manera más de entender pues, el sentido profundo de la vida, ¿no? A buscarte en este tren a ningún lugar. Aún nos quedan... Tiene también lo que se llama las ultrellas, ¿eh? Nosotros aquí en Palma de Mallorca, por ejemplo, lo hacemos todos los lunes en la Casa de la Iglesia, nos reunimos a las 9. Y las ultrellas se define como aquella reunión de las reuniones de grupo, de tal manera que lo que se intenta es que todas, si pudiéramos definir cada reunión de grupo como una ola, pues que cada ola luego pues tenga la oportunidad de, teniendo su propio ritmo, pues tener contacto con el mar, ¿verdad? Pues de alguna manera la ultrella sería donde encuentras a toda la comunidad, ¿verdad? Más de 1000 batallas ya, nos quedan mañanas para ganar. Guarda esa locura. Si te dejas guiar por Jesucristo, amigo, y ese amigo como ser resucitado, como una presencia acompañante en tu vida, que te ayuda a entenderla, no de manera distinta, pero sí de una manera profunda, en donde llega un momento en que los problemas no se resuelven por sí solos, pero sí se les da una dimensión relativa, que uno ayuda hasta psicológicamente, uno se ayuda hasta psicológicamente a encajarlos mejor, a aceptarlos mejor, no? Enguany, o millor dit, dins l'any 2004, va ser els 60 aniversaris de la Fundació dels Cursets. A motiu d'aquest aniversari se va celebrar un gran acte, una gran gala commemorativa, allà on hi havia el bisbe i testimonis que varen dir quines experiències del curset de cristiandat. Què te va parèixer aquesta gala, Jaume? Hombre, jo crec que va ser una gala, la cosa més important de tot va ser per donar gràcies a Déu de que això passés, de que fos una cosa totalment oficial, de que existís el bisbe, i perquè vegem que és una cosa absolutament d'Iglésia i també tot això, que tenim la nostra relació, el bisbe va venir, va presidir, va beneir, no sé si l'heu sentit o si el sentireu, va venir tot allò, ens van reunir tota una sèrie de gent, va ser un event de l'ordre d'unes 700 persones, això sí mateix és important, i de 700 persones aproximadament n'hi ha com unes 3 o 4.000 que han anat a Corcellós durant aquest temps aquí a Mallorca. Bé, en van reunir 700, no vol dir que totes les que no vengueren no hi fossin, ni totes les que hi fossin, però bueno, això representa que va ser una... Anem a veure moments d'aquesta gala, Jaume. El dia del 60 aniversari del primer curset de cristiandat, el bisbe Monsenyor Jesús Mursi va dirigir unes paraules a tots els assistents a la gala del poble espanyol. Yo he dicho y puse por escrito que el Concilio de Cristiandad es un ramazo de gracia que hace que mucha gente se encuentre con Dios. Y en los testimonios de esta noche, muchos de vosotros lo habéis dicho así. Y porque creo en los concilios, y porque me fío de los concilios, y porque bendigo los concilios, y porque creo que vale muchísimo lo que hacéis de llevar a Cristo a la gente en los concilios. Por favor, os necesito muchísimo para que si se hacen 2 concilios sean muchos más, para que de nuevo los concilios os volváis a encender, para que estos 30 años sean no solo una celebración del pasado, mirando hacia atrás, sino un compromiso de futuro delante de Cristo que me dice: mira cuántos no están aquí, mira cuántos no creen, mira cuánta faena, cuánta viña, cuánto sembrado, cuánto hay todavía por realizar. Por tanto, de verdad y de corazón, gracias. Mi bendición y todo lo que queráis, pero sobre todo
todo, os pido en nombre de Dios, el futuro, a la gente que no cree, evangelizar, evangelizar, evangelizar. Y evangelizar sobre todo, lo ha dicho un Señor aquí, es Cristo, Jesús, Señor nuestro, muerto y resucitado, su amor infinito, lo más grande que es Él, contarlo y decirlo de mil maneras a tanta gente que conociendo a Jesús va a ser feliz y va a salvar sus propias vidas. Els cursets tenen un àmbit internacional. Com s'ha aconseguit arribar en això, Jaume? Parla-nos de la dimensió internacional dels cursets. Pues mira, és molt bo de fer, és una cosa un poc trista, però desgraciadament és així. Quan els cursets a Mallorca van començar a funcionar, i anaven tan bé, hi va haver certes gelosies, hi va haver certes frenades, me'l van canviar de birba, van fer una pastoral, me'l van treure de fora, vam haver de fer les reunions als vespres per la plaça Major, en fi, estendre en Franco, en fi, tota aquella història. I gràcies a això, o sigui, va ser una cosa de tipus completament providencial, després n'he de pensar, bueno, com que aquí no me volen, em vaig a fora. I se'n va anar. No, a Espanya tampoc el van de la península Ibèrica tampoc no va, perquè tot d'una hi van voler posar coses. I una altra cosa que volia dir és que els cursillos, si són genuïnos, són cursillos, i si no, li han de dir una altra cosa. No han de dir cursillos una cosa que no és, com són, per exemple, els cursillos mixtos i tot això. Bé, no en parlem d'això, perquè això me'l duraria un altre dia, un altre llum. Quedes emplaçat per un altre dia, si vol contar més detalls d'això. Això va ser, i en vista de la qual se'n va anar i va començar per Sud-amèrica, per Centroamèrica, per Estats Units, després va anar per Roma, va anar inclús per la zona d'Alemanya, i després finalment va anar per Corea, va anar per Xina, va recórrer tot el món. I avui
te puc dir que els cursillos tenen el món tenen dividit en 3 parts, que són una, tota Amèrica, Amèrica del Sud, i llavors tot el Pacífic i llavors Europa. I això funciona a nivell d'allò. Mal comptat se calculen que hi ha de 12 a 15 milions de gent que ha estat cursiosa en el món avui. De 12 a 15 milions? L'altre dia vàrem tenir una entrevista a Palma, una reunió a Palma, que van venir gent de Mèxic, d'Equador, de Venezuela, de Brasil, inclús de Luxemburgo, d'Itàlia, de Canadà, en fi, mos veiem allà i com que de vegades no mos entenem en la llengua, mos expressam simplement de veure'm-mos xerrant de Jesucrist, i va de fer xerrar de Cristo, encara que jo no sé, per exemple, d'inglès, no en sé res, però jo som molt amic d'una senyora d'allà de Canadà que mos xerram i ella xerra en anglès i jo en espanyol i no mos entenen de res, però mos entenen divinament, no és necessari la cosa de l'esperit se comunica perfectament. Antes, quan xerraves de moments de crisi dins les coses de cristiandat, se t'ha escapat una paraula que dius que mos han tret de fora i no sé què. Vos heu considerat qualque vegada perseguits o la paraula perseguits és un poc forta, però incompresos sí? No, incòmodos. Incòmodos? Sí, nosaltres hem perdut incomunitat. No, jo t'ho diré, és molt bo de fer, jo hi perdonim, no faig ja crítica. Quan una persona va en sèrio, juga net, no té cap problema de darrere i s'ho creu tot el que diu, l'Evangeli és incòmodo. Mira, escolta Pep, en el bon Jesús el matàrem, nosaltres, tu i jo, xipallans. Si no són perseguits és perquè qualque cosa no funciona. No funciona bé. Mira, jo t'ho contaré molt ràpid. Quan Sant Joan Bautista va venir a predicar alerta, ara vendrà el Messias, que m'ho resoldrà tot, creiem en ell, el matàrem. Després ve el Messias, mos explica la redenció, mos diu que hem de ser felices, i jo dic una cosa, què vos estimeu més, ser felices o guanyar dos bés? Això és una part, després ja contestareu cadascú jo. I saps què van fer nosaltres del Senyor Jesús? Ajuden-nos a fer, el mataren, perquè era incòmode. Jo no m'ho vull comparar de cap manera a que nosaltres siguem Jesucrist i que nosaltres ho sapiguem tot. No, nosaltres som una parcel·leta petitona, una miqueta de cosa, però de vegades, com que de vegades mos ho creiem, i lo grave d'un problema és que, veus, els polítics, el que expliquen, no tenen per què creure això. Això és una ideologia, i si tu vols creure, creu, si no. Ara, un cristià que xerra de Cristo, si no s'ho creu, el que ha de fer és callar. Si l'Iglésia, a qualque moment, aquell representant no acaba de creure, que no digui res, que regi pel seu compte i doni el seu testimoni, però que no publiqui, el que nosaltres no podem fer és transmetre els nostres dubtes. Nosaltres, és a dir, el cristià, la fe cristià que és? Cristià és Jesucrist. Tot aquell que no transmet a Jesucrist perd el temps. I l'Iglésia, quan no evangelitza de Jesucrist, però això és el problema, és fàcil. El problema no és que sigui difícil, se tracta de transmetre a Jesucrist. I jo no he xerrat mai amb ningú del món, i he xerrat amb molta gent i li he oferit. Si creien en Déu, mai ningú m'ha enviat a fer punyetes. M'ha dit amb molt de respecte, perdoni, estic molt content, però no m'interessa molt bé. Però mai m'ha dit a fer punyetes. En canvi, he xerrat amb molta de gent que m'ha dit, escolta, si Déu, si el verdader Déu és el que tu prediques, m'interessa. I és aquest Déu que nosaltres prediquem. El Déu que interessa a tothom. No perquè mos interessi a nosaltres, és perquè el Déu, i el problema és el següent, i amb això, no sé si jo m'accedeix, però el problema, a nosaltres mos deien que havíem d'estimar Déu. Molt bé, però el problema no és aquest, el problema és que Déu mos estima. I això és la diferència total. Jo he d'estimar Déu, però bueno, és que Déu m'estima, tant si jo l'estim com si no. Hi ha una cançó típica d'aquest moviment que és de Colores. De Colores. Anem a veure el que diu Eduard Bonin sobre aquesta cançó. De colores se visten los campos de la primavera. De colores son los pajaritos que vienen de afuera. Hi va haver un tal Guillem Estarelles, que encara viu, i que tota la seva vida ha estat aficionat a la pedagogia. En Mat va crear lluïts vives i va fer una sèrie de coses. Bé, i li van demanar una cançó perquè nosaltres deien que no podien cantar allà Corazón Santo, ni podien cantar cançons religioses. Havien de cantar una cosa que
i mos va dur un replet de cançons. I els vam ensaiar una i l'altra, però la que mos va agradar més va ser aquesta de Colores. I el que passava que la lletra diu y por eso las chicas bonitas de muchos colores me gustan a mí. I el bisbal va dir que això, perquè ho cantin els seminaristes, haurien de llevar. Això em va fer molta gràcia, però vaja, jo ho van llevar perquè estàs content. I bé, i no cantam això, cantant sense les chicas bonites. Bé, i vam posar... I hi ha hagut gent que ha fet una cosa més religiosa i li posa que somos iglesia, por gracia de Dios. Bé, tot això, el darrer dia de cursillo m'ho pareix bé, però el primer dia tothom se m'aloi i gent això que no se sent, i no perquè cantaró. Ara, de Colores, sí, de Colores és una cançó que no... i se canta per tot el món. Los polluelos con el pío, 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 pío. Y por eso los grandes... Jo estic content, satisfet no. Satisfet, mentre hi hagi una persona despistada en el món, jo no puc estar content. És dir, no puc estar satisfet. Ara content, sí, per estar alegres, perquè ara mateix ahir vespre ja vaig veure tota una quantitat de coses. Va venir un jove que va fer cursillos fa bastanta estona i va venir només per venir a la clausura vengué de Madrid, i jo sé el que li ha costat i li vaig donar una ferrada pel coll i bé, totes aquestes coses no res, i és molt. Han hagut de dutxar per tot, perquè no ha estat fàcil. Jo crec que val la pena. Jo tornaria a començar i jo sempre dic que si m'ho haguessin tret els ulls encara és barat. I a Síria encara tenim els ulls, de manera que per lo que hem vist, per lo que jo he vist encara és barat. Va venir fa un parell d'anys un que estava pensionat per la Universitat de San Diego, de Los Ángeles, per estudiar cursets. Va estar 2 anys aquí. I quan va arribar no tenia notícia de res. I quan va ser a la plaça de Cort va veure un grup que anava contents. Diu, per aquí deu els cursets. I va seguir per les montacions i va trobar que el món reunim. I això és el que a nosaltres ens alegra, perquè el món el que necessita és gent contenta. Eduard també parla de lo que han estat els resultats. I ell diu que no està satisfet. Està content però no està satisfet. Tu què tens que dir d'això? No, hem d'estar contentíssim, infinitament content, però satisfet no hi podem estar mai. Com podem estar satisfets si hi ha gent que no és feliç? No dic que hi ha gent que no va a missa. Això d'anar a missa jo no en vull que en parlem a nit d'aquí. Parlarem un altre dia si fa falta. Però si a nosaltres ens agradaria és que la gent fos feliç. I té motiu de ser feliç. Perquè el Senyor Jesús, és a dir, Déu, se va encarnar en Jesucrist perquè nosaltres fóssim felices. I mentre tot el món no sigui feliç, nosaltres no podem estar satisfets, el que hem d'estar contents. Perquè, clar, el bon Jesús diu, mentre me tingueu a jo, heu d'estar contents. Ara, el que no poden dir, com que ja te tenim a tu, nosaltres anem a viure. No, nosaltres hem d'estar contents, però no importa estar satisfets. Jaume, se mos acaba el temps, perquè entre les nostres intervencions i els reportatges que tenim la cosa s'esgota. Hem d'anar aterrissant. Hem de parlar un minut d'una persona que va ser clau dins el curset de cristiandat de Manacor, que és don Mateu Galmés. Bé, don Mateu Galmés forma part, juntament amb don Miquel Gomila, els que van ser els nostres creadors, en una paraula. Nosaltres, en època aquella, entre l'any 50, 47, 50 i 60, se va fundar a Manacor tot aquest moviment gros que van arribar a Manacor a fer cursillos només de Manacor. I per l'aventura de Manacor hi ha 200 o 300 cursillistes que van anar en aquella època. Per tant, les persones clau d'aquell moment era no només don Mateu Galmés, sinó don Miquel Gomila, que aquesta gent, però jo vull donar el meu testimoni, que creien totalment en Déu i només en Déu, i tenien una dedicació total i absoluta, el que li diuen el full time, o sigui, una cosa totalment dedicada a qualsevol hora de la nit o de dia, podries anar a casa seva a demanar qualsevol cosa i podries xerrar amb ell. Per tant, són gent important, clau, pedra angular de lo que van de les excursions a Mallorca i a Manacor. Bueno, Jaume, hem d'acabar i te volem demanar que mos diguis una darrera paraula perquè aquells que tenen dubtes o aquells que no saben si això és un moviment que te pugui convenir o no,
Els puguis encoratjar perquè vagin al curset de cristiandat. Mira, jo de més vos vull donar per si el meu testimoni i vos servei de res. Jo, gràcies al curset i gràcies a haver conegut a Jesucrist a través del curset, he pogut aconseguir que la meva vida fos totalment feliç, perquè pens que lo humà, sense lo diví, és totalment incomplet. O sigui, això que jo vos deia abans, una cosa, si voleu fer dos bés o si voleu ser felices, no és que no sigui incompatible, però si vos dedicava a fer dos bés, el grau de felicitat no serà tan gros com si vos dedicava a ser felices, perquè inclús sent felices, inclús se poden fer dos bés. Vull que sapigueu que el motiu i l'origen de tot això és la transmissió de la riquesa de conèixer a Jesucrist i ficar-lo a dins la vostra vida. Val la pena no, que no vos ho expliqui ningú, sinó que vosaltres haveu de viure per vosaltres mateixos. Total, són 3 dies, jo no vull fer proselitisme, no venc a dir que vos apunteu ni que hi vengueu la setmana que ve, no, vos dono una recepta per a ser feliç, que aquí està, és una cosa fàcil, i jo crec que s'ha de treure a través del nostre testimoni. Si haguéssim de fer un resum de lo que ha dit en Jaume Galmés, jo crec que lo important és que no només creguem en Jesucrist, sinó que facem de la nostra fe, facem vida. Fins aquí el programa d'avui de Sal i Llum. Bona nit, vos agraïm una vegada més la vostra atenció i la setmana que ve, a la mateixa hora, tornarem a estar amb vosaltres en el programa Sal i Llum. Bona nit. Fa en Jesucrist. Hi havia moments concrets a dins la vida d'en Eduard, segons me contaves abans de començar la gravació, de que ell fent el servici militar hi havia unes circumstàncies especials que en certa manera van ser com un punt de partida, no? Sí, hi ha una sèrie de coses que si mateix s'han dit, però tampoc són massa conegudes, o sigui, n'Eduard va néixer l'any 17, per tant, ell, quan se va trobar en la guerra espanyola ditxosa aquesta, pues ell va fer el servici militar i va durar 7 o 8 anys en el servici. Molta de gent de la seva edat s'hi trobava. I ell, com que té unes dificultats en els peus, estava a intendència. Per tant, no feia el que podia fer l'altra gent. I estava sempre a coses de cuina i relacionava. I tenia relació molt amb els soldats. I sentia, quan el dilluns de matí, els soldats se contaven un als altres què era el que havia passat el diumenge. I el que feien en aquell temps, si havien anat de puta, si havien fet, en fi, el que haguessin fet, el que la gent feia en aquell temps, i ell se va donar compte de l'on fora que estava la gent de Déu. A pesar d'estar de dins, no, cert, en nom de jo tot sol, i si hi ha agraïments o culpes, no passeu pena, que va per això. Bueno, jo, d'una manera així ràpida, perquè no podem durar molt de temps aquí, jo, la meva opinió personal és que el fundador del Cursillo és absolutament Eduard de Bonnin, a pesar de tot el més. Dic que Eduard de Bonnin, i ho diré una miqueta respectuós, va fundar els Cursillos a pesar de tot la gent que l'envoltava. No vull davallar més en fons, perquè crec que ja basta, però ell va tirar endavant sempre, a pesar de tot, de les complicacions, de la falta de comprensió, de les gelosies, de tot això. Ell va tirar sempre endavant i gràcies a en el seu tesó, en fi, la seva insistència, la seva honestitat, la seva esperit de sacrifici, la seva fe en Déu, que això per mi és de pura fe. Un senyor que creu en Déu de bon de veres pot fer moltes coses, i jo crec que el que ha fet Eduardo i el que s'ha aconseguit ha estat simplement perquè ha tingut fe en Déu. O sigui,
Bon vespre, senyores i senyors espectadors de televisió, en el programa Sal i Llum. Vos donem la benvinguda en aquest programa una setmana més i vos agraïm anticipadament la vostra atenció. Avui volem parlar d'un moviment cristià dins la Iglésia de Mallorca, que va néixer aquí i que ha arribat a tenir un àmbit internacional. Per això parlam amb un manacor. Ens ficàvem dins d'una altra guerra, en fi, hi havia una desorientació impressionant. O sigui, la gent no sabia massa, no sabien, sortien del cristianisme molt tradicional i tot allò, molt estava enquistat, la catòlica, tot allò, i varen sortir una sèrie d'idees d'un sistema totalment evangèlic per donar a conèixer una realitat, la mateixa de sempre, que és com la gent se podria trobar en Déu. Això és fonamental, dit així, molt ràpid, però ja en parlarem. Sí. Un dels fundadors, si no estic mal entès, o se pot considerar que és el principal fundador dels cursets, n'Eduard Bonnin. Què coneixes tu d'Eduard Bonnin en quant al començament dels cursets? Bueno, jo d'Eduard Bonnin tinc molt de coneixement perquè fa, pues, per ventura, quasi 50 anys que tinc relació amb ell d'una manera o de l'altra. Jo puc dir que de tota manera vull avisar a la gent que tot el que jo diré és purament imputable a la meva persona. O sigui, jo no, en aquest moment no representa ningú, som en Jaume de Rotano, en Jaume Guilmet, el que vosaltres vulgueu, i tot el que diré són jo que ho dic. O sigui, no impunt ni l'Iglésia, ni un pastor ni l'altre, no digueu que jo he... No, jo... Sí, conegut per tots com un pèrit agrícola. És l'amic Jaume Galmés Tous. Parlam amb ell sobre aquest moviment de curset de cristiandat i anirem oferint també alguns reportatges i moments de tot el que s'ha publicat sobre aquest moviment que enguany ha complit o ha acabat de complir els 60 anys. Jaume, bon vespre pels espectadors. Molt bon vespre. Bon vespre a tothom. Jaume, tu admets que ets un històric del curset de cristiandat? Bueno, en aquest sentit purament històric, sí, perquè fa com a 52 o 3 anys que vaig anar en el primer cursillo i des de llavors he intentat seguir, no sé si he aconseguit molta cosa, però... Quin va ser l'origen del curset de cristiandat? Bueno, l'origen del curset de cristiandat és una cosa molt complicada, dependeix de molts factors, però si el situam a l'any 44 més o menys, havien sortit d'una guerra, havien sortit d'una altra guerra,